doncs també veurem com hem de treballar per poder traslladar els nostres dissenys a format grans, alguns diferents mètodes, per poder fer aquesta tasca de la forma més eficient i també més òptima possible. D'acord? I després d'això ja sí que passarem al torn de preguntes. Llavors, el primer que ens hem de preguntar abans de decidir com manipulem una imatge per fer un mural o per fer una lona o per fer un fotocol o per fer qualsevol cosa d'aquestes és directament, un segon, quins són els objectius d'una imatge. És a dir, quan fem una il·lustració, realment per què serveix aquesta il·lustració? Què és el que volem aconseguir amb aquesta il·lustració? Doncs, òbviament, entre altres raons, les que veiem aquí. De fet, no són únicament aquestes raons, n'hi ha més. Però, entre altres raons, el que volem aconseguir és traslladar de forma eficient el missatge que vol adreçar a aquesta il·lustració, sigui per il·lustrar una instal·lació, sigui per il·lustrar un event, sigui per il·lustrar una idea, el que sigui. Que es pugui comunicar amb claredat i que, òbviament, per tal que es pugui comunicar amb claretat, aquesta il·lustració, aquest disseny, en general, ha de tenir bona qualitat. I ha de ser atractiu també, doncs que desperti l'interès de la persona que ho està veient, aquest format, aquest mural o aquest format gran. I, òbviament, també un dels objectius és que aquesta il·lustració o aquest disseny, doncs, la inversió de temps i esforç enfront del resultat que pretenem assolir, doncs sigui el més raonable possible. Això són els objectius generals. I dic això perquè tota la resta de decisions s'hi ha de tenir tants punts per polzada, s'hi ha de tenir tants colors, s'hi ha de tenir no sé què. Tot això sempre ha d'estar subordinat al compliment d'un d'aquests objectius. És a dir, si resulta que perquè la imatge es pugui comunicar de forma més clara, es necessita que tingui una resolució determinada, doncs perfecte. Però si la resolució no aporta res a cap d'aquests objectius, llavors també hem de posar en dubte o, com a mínim, qüestionar fins a quin punt una cosa és important o no. I dic tot això perquè el primer mite que treballarem és el mite de la resolució, perquè sí que és cert que tradicionalment s'ha associat que quan una imatge, mentre més resolució tingui, més qualitat. I, òbviament, doncs aquí, en aquesta diapositiva ho he exagerat una miqueta. Òbviament, si us dic quina imatge té menys resolució, està clar, la part de la dreta és la que té menys resolució i, òbviament, sí que intervé en la qualitat la resolució. El que passa que no és l'únic que intervé. D'acord? Diguem-ne que la resolució, al final, es resumeix amb la quantitat de punts, quan parlem de punts aquí parlem de píxels, quan parlem d'imatge digital, o sigui, la quantitat de quadradets, de píxels, que n'hi ha a dintre d'una polzada. Una polzada, com sabeu, és una mida universal, és una, en aquest cas, del sistema anglosaxó, perquè també es podria medir, i de fet també hi ha l'opció de píxel per centímetre, però en el món del disseny digital ja s'ha estandarditzat els píxels per polzada. I, òbviament, mentre més píxels hi càpiguen dintre d'una polzada, vol dir que aquest píxel individual serà més petit. I mentre més petit sigui, serà menys perceptible per l'ull humà. I, al final, l'objectiu de la imatge digital, en el que fa referència a la resolució, és que aquest píxel individual sigui invisible, que no puguem arribar a diferenciar amb el nostre ull aquest píxel individual. Òbviament, si la imatge de la dreta us dic que identifico el píxel, és molt fàcil, ho podeu veure. És qualsevol d'aquestes ratjoletes que veiem aquí. En canvi, el de l'esquerra no. També és una imatge digital, però el píxel és molt més petit. D'acord? Ara bé, quan parlem de que... O sigui, quin és el problema de la resolució? Si acceptessin que la resolució és igual a qualitat, és a dir, més resolució, més qualitat, en la qual, mentre més resolució, més qualitat. Llavors, ens trobem amb aquesta problemàtica, perquè si no fos per aquesta problemàtica que explicaré a continuació, no n'hi hauria cap problema. Però el problema és que, clar, una imatge amb una resolució X pot pesar 532 megabytes. En aquest cas hem posat una imatge d'uns 50 per 60 centímetres a 300 punts per polzada. 300 píxels per polzada, perdó.
Llavors, és un tamany que la majoria d'ordinadors pot gestionar d'una forma raonable. Podem treballar sense tenir grans problemes o molts grans problemes, sense que la màquina se'ns bloquegi o sense que hàgim d'invertir moltíssim en memòria i en processador. Ara bé, si aquesta mateixa imatge de 300 píxels per polzada en lloc de ser de 30 per 40 és de 300 per 400, és a dir, 3 per 4 metres, doncs podem estar treballant amb imatges de 5 gigas. I què vol dir això? Doncs que és molt probable que la nostra màquina, salvo que sigui una màquina molt potent i, per tant, molt costosa de comprar i de mantenir, doncs arribarà un moment que treballarà molt lenta o fins i tot no ens deixarà treballar, es quedarà bloquejat el software i arribarà un moment que la maquinària, el hardware del que disposem hores d'ara avui, no serà capaç de poder processar amb aquesta imatge. Aquest és el problema, que no podem estirar la resolució fins on volem per sempre perquè hi ha limitacions dels recursos computacionals. Els ordinadors que fem servir avui dia doncs tenen una potència que és molt gran però que té els seus límits. Per tant, hem de poder aconseguir treballar amb una imatge amb el màxim de qualitat possible, però dins dels límits de pes perquè els ordinadors puguin funcionar bé. Perquè, òbviament, mentre més píxels, més quadradets tingui una imatge, doncs més quantitat d'informació té aquesta imatge i, per tant, ocupa més espai de memòria, que és amb el que es medeix aquesta informació, en bytes, que al final, doncs, els bytes s'acaben convertint en kilobytes, megabytes, gigabytes. Perfecte. Fins aquí, suposo que el que hem vist és quelcom que tothom té clar i que tothom ha experimentat d'alguna vegada. El que anem a fer ara és dir que la resolució no és igual a qualitat necessàriament. La resolució és un dels elements que intervé en la qualitat, però no és l'únic. Fent una comparació una mica bèstia, diríem que, per exemple, és imprescindible tenir diners per tenir qualitat de vida, evidentment, però no és l'únic variable. També hem de tenir salut, també hem de tenir també afecte dels nostres amics, hem de tenir també qualsevol una motivació. Els diners són importants, però no vol dir que mentre més diners tenim a partir de certa quantitat tindrem encara més qualitat de vida. No, hi ha uns límits per sobre dels quals ja no cal tenir molts més diners perquè no ens aportarà molta més felicitat. A la resolució passa una cosa semblant. És un dels elements de la qualitat d'una imatge, però no és l'únic variable que intervé en la qualitat. I a partir d'una certa quantitat de resolució, posar més resolució encara no té gaire sentit. Llavors, el que hem de tenir molt clar, per començar, és la qualitat, quines altres variables té en una imatge digital a part de la resolució. Doncs, a part de la resolució, hi ha altres variables, com el tamany d'aquesta imatge, els centímetres o metres que ocuparà, el color o la definició. D'acord? De fet, podríem encara dir més paràmetres, però com a mínim aquests sí són. D'acord? De fet, ara us ensenyaré alguns exemples. Si ara us mostro aquestes imatges, és obvi que la de l'esquerra té més resolució per la senzilla raó que té més píxels. La de la dreta té menys píxels, és més petita. Òbviament, aquí la resolució, l'única forma de diferenciar-la és fent-la més gran o més petita perquè la pantalla amb la qual esteu veient aquestes imatges té la resolució uniforme. No teniu la meitat de la pantalla amb una resolució i la meitat amb una altra. Els píxels aquí són del mateix tamany. El fet que la imatge sigui més petita és el que fa que tinguin menys píxels. En canvi, suposo que la majoria estareu d'acord amb mi en que la que té més aparença de qualitat, la que sembla més maca, la que si a un nen petit li diguéssim quin t'agrada més, diria la dreta, perquè la de l'esquerra té més resolució però té menys colors, en la qual veiem com també el color influeix amb la sensació de qualitat. D'acord? De fet, a part de quantitat de colors, també està la quantitat de la paleta de colors. En aquest cas, en aquesta imatge, no és que té els mateixos números de color el de l'esquerra que el de la dreta, però el que passa que el de l'esquerra té colors d'una paleta més restringida.
La paleta en la qual es basa la imatge de l'esquerra doncs és molt més apagada que la paleta de la de la dreta. I per això, aquí també, encara que la que té més resolució és la de l'esquerra, la que té més aparença de qualitat o en quant a color, podríem dir que també continua sent la de la dreta. El mateix passa amb la definició. Una imatge amb més resolució, si no està enfocada o si no té prou definició, doncs també intervé en aquesta aparença de qualitat. La de la dreta, que és la que té la menys resolució, aquí continua tenint més aparença de qualitat o més qualitat. A part de la nitidesa, que també tindrien la definició. No és el mateix. Suposo que veieu la diferència entre aquesta, que és diguem-ne la nitidesa, i aquesta que és la definició. Aquí el que hi ha són més detalls en el dibuix de la dreta que en el dibuix de l'esquerra, com podeu veure sobretot a les fulles de les flors o al tub de la màscara. Doncs, òbviament, aquí la definició també influeix en la qualitat. Amb això, amb tots aquests exemples, el que he tractat de mostrar-vos és que la resolució és una variable de la qualitat, està clar, però no és l'única. Hi ha moltes més variables que influeixen en aquesta qualitat que al final aquesta qualitat el seu objectiu és aconseguir un dels objectius que veien a l'inici, quan parlaven dels objectius que ha d'aconseguir una imatge. Llavors, quina resolució ha de tenir una imatge digital perquè es vegi bé? Aquesta pregunta, aquesta qüestió que ha sortit moltes vegades, que vull dir, nosaltres ens hem fet moltes vegades, a mi me l'han fet moltes vegades, a molta gent l'han fet moltes vegades, és molt habitual quan jo, en molts seminaris que he fet, llenço aquesta pregunta, fins i tot a gent que ja porta temps treballant en l'entorn de la imatge digital, que em digui, doncs, perquè una imatge digital es vegi bé, ha de tenir 300 píxels per polzada. D'acord? I moltes vegades aquesta resposta surt perquè simplement és el que han sentit tota la vida. Ha de tenir 300 píxels per polzada. És cert que la resolució que ha de tenir una imatge digital perquè es vegi bé és de 300 píxels per polzada? No, no és cert. Llavors, si no ha de ser de 300 píxels per polzada la resolució que ha de tenir una imatge perquè es vegi bé, quina ha de ser? Quina és la resposta? Doncs la resposta és depèn. D'acord? Que ja sé que sembla una resposta comodí, que sembla una resposta com per no comprometre's, però realment és la veritable resposta, perquè moltes vegades sí que farà falta que tingui aquests 300 píxels per polzada la imatge, però en altres vegades caldrà que tingui fins i tot més. I en altres casos doncs no caldrà que arribi als 300 píxels per polzada, perquè el fet que aquesta, diguem-ne, aquest número s'hagi donat com un estàndard de facto o pseudooficial de quina és la resolució que ha de tenir una imatge, es basa en el fet que una imatge de tamany carta americana o de tamany d'A4 a una distància que és d'uns 30-40 centímetres, que és la distància normal en la qual se sol un d'A4, perquè el píxel sigui invisible a l'ull humà, la resolució ha de ser de 300 píxels per polzada. Amb aquest tamany de píxel tan petit, que és una polzada dividit per 300, o sigui, una 300ava part d'una polzada, el punt ja és tan petit que amb un sistema d'impressió normal, amb un tamany habitual, tamany foli, amb una distància habitual a la qual es mira una fulla de paper, doncs aquest punt esdevé invisible. D'acord, perfecte. Però és en aquestes condicions. Però, clar, després n'hi ha altres condicionants. És a dir, no és el mateix quan tenim una imatge com la de l'esquerra, que l'hem de mirar una imatge d'aquest tamany amb aquesta distància, que una imatge molt més gran com la de la dreta, que l'hem de veure a una distància molt més gran. En el primer cas, òbviament, la resolució ha de ser prou gran perquè amb aquesta distància no veiem el punt. En canvi, conforme ens anem allunyant de la imatge, cada vegada és més difícil que el nostre ull pugui diferenciar aquest píxel, el qual vol dir que conforme ens anem allunyant d'aquesta imatge i aquesta imatge va creixent, el tamany individual del píxel pot esdevenir més gran perquè fins i tot seient el tamany de cada píxel més gran, encara així l'ull humà no serà capaç de
percebir aquest píxel i, per tant, continuarem complint l'objectiu, que l'objectiu és que en cap moment l'ull humà sigui conscient d'aquest dent de serra, d'aquest enrajolat del píxel, que és el que podria evidenciar que es tracta d'una imatge digital i el que podria fer la imatge menys atractiva, perquè aquesta falta de resolució ja comença a fer nosa. Però, clar, mentre no faci nosa, doncs podem també aconseguir els millors resultats, no perquè la imatge amb menys píxels es vegi igual de bé, sinó perquè afegir més píxels a partir de certa distància no té cap sentit. És a dir, la sensació que tindrà un espectador veient la imatge de la dreta amb una resolució de 100 punts enfront d'una resolució de 300 serà 0, serà cap. No notarà cap diferència. En canvi, sí que la producció i la gestió d'aquesta imatge serà molt més costosa fins al punt que arribi un moment en què directament sigui impossible. D'acord? Ara bé, òbviament, sí que hi ha casos on aquesta regla no serveix, perquè quan parlem d'una il·lustració, doncs això, ens podem anar allunyant i mentre més lluny s'hagi de veure aquesta imatge, més gran pot ser el píxel i, per tant, més petita pot ser la resolució. Fins arribant a alguns projectes que, sobretot en lones de gran... M'he trobat en algun projecte de lones que cobrien façanes de grans edificis, de grans gratacels, que arribaven a tenir 4 píxels per polzada, és a dir, cada píxel feia mitja polzada d'alçada per mitja polzada d'amplada. I fins i tot aquesta imatge es veia molt bé, però clar, es veia molt bé des dels 30-40 metres que s'havia de veure, o 20 metres. Òbviament, si tu t'apropaves al peu de la façana, doncs sí que podies diferenciar perfectament la rajola de cada píxel. El que passa que a 2 metres de la il·lustració, òbviament, el teu camp visual no abarcava ni una centèsima part d'aquesta imatge, el qual tampoc tenia cap sentit, no? Una excepció a aquesta regla és quan es tracta de mapes o plànols. Aquí, clar, aquí ens trobem amb la disjuntiva de que sí que hem de veure la imatge amb molta resolució, tant de lluny com, sobretot, de prop. Perquè encara que sigui una imatge que me deixi, doncs, com aquesta, gairebé metro i pico per 4 metres, no podem baixar la resolució, perquè la persona s'ha d'apropar per poder veure el nom de la parada del metro o el que sigui, no? Llavors també veurem després, a la darrera part del webinar, com podem solucionar aquests casos excepcionals on fins i tot si veiem una imatge molt gran hem de mantenir aquesta resolució. D'acord? Hi ha formes de fer-ho, cap problema. El que passa és que el primer que hem de tenir clar és que la resolució que ha de tenir una imatge ha de ser prou gran perquè es pugui veure bé a la distància a la qual s'ha de veure aquesta imatge i prou petita com perquè la puguem fer servir amb l'ordinador sense que l'ordinador es quedi bloquejat, sense que peti. I a banda d'això, també hem de tenir en compte que de res serveix afegir moltíssims píxels en una imatge gran quan, depenent del medi d'impressió o de visualització que es mostri, doncs arribarà un moment que aquest punt d'impressió, si estem parlant de superfícies impreses, serà fins i tot més gran que el píxel. És a dir, si estem parlant de donar una imatge de 4 per 5 metres, 300 píxels per polzada, i després ho volem imprimir, aquesta imatge, vull dir, és simplement una imatge gràfica, no us feu tampoc, no li feu gaire cas, és simplement un exemple per intentar mostrar gràficament que quan la gota depèn quin tipus de pigment o de quin tipus de tinta cau depèn quin tipus de superfície, doncs òbviament s'expandeix o té una rugositat o té una textura que fa que aquesta tinta, el punt que defineix aquesta impressió no sigui totalment nítid o net com el de l'esquerra, sinó que a vegades, clar, la reacció d'aquesta tinta amb aquesta superfície fa que la tinta s'estengui i, per tant, si donem moltíssima resolució amb una imatge molt gran, es pot donar fins i tot el cas que la pròpia taca de tinta sigui més gran que el píxel, és a dir, que una sola gota de tinta estigui cobrint més superfície o cobrint diversos píxels, el qual vol dir que tots aquests píxels que queden amagats a sota de la lineatura d'una trama, que no és el mateix, no són el mateix les línies per polzada d'una trama d'impressió que els píxels per polzada d'una imatge digital, doncs que aquest punt sigui fins i tot més gran que el píxel i, per tant, quedi això amagat. Quelcom semblant passa quan parlem de pantalles gegants. Si resulta que hem fet una imatge que
per una pantalla de 4 per 5 metres a 300 punts, quan la pantalla de 4 per 5 metres en la qual projectarem aquesta imatge té 95 píxels per polzada, doncs vol dir que tots els píxels que hem posat per sobre dels 96 no tenen cap sentit, es perdran, perquè ni tan sols la pantalla gran o la pantalla gegant en la qual projectarem això té aquesta resolució. Això que tenim aquí simplement són diferents efectes de diferents suports en diferents tipus de tintes, com el comportament del pigment es comporta en algun el rebentat de la tinta, és a dir, com s'estén la tinta en la superfície, serà molt més petit, molt més nítid, i en altres s'estendrà molt més. A la qual també hem de tenir molta informació, mentre més informació tenim millor, vers el tipus de suport amb el qual treballarem i veure quines són les resolucions màximes que suporta aquest suport. Òbviament, això seria l'ideal. Moltes vegades no sabem ben bé on acabarà imprimint-se o plasmant-se aquest disseny, no tenim tota la informació, però si la podem tenir molt millor, perquè això també ens donarà pistes de quina és la resolució tant màxima com mínima en la qual val la pena treballar amb aquell suport en general. D'acord? El que sí que podem saber, tot i que no tinguem informació de les qualitats del suport final, és la resolució en megabytes que ocupa una imatge sense comprimir. Aquesta taula que esteu veient ara, podeu comparar el que passen dels diferents tamanys d'imatge amb 300 píxels per polzada versus 100 píxels per polzada. D'acord? I, a més, hem de tenir en compte que això és el tamany de la imatge descomprimida, perquè pots dir, no, és que jo aquesta imatge la guardo en JPG i m'ocupa molt menys. Sí, t'ocupa molt menys aquesta imatge per magatzemar-la dintre d'un disc, d'acord? O per enviar-la per qualsevol tipus de xarxa. Però quan la imatge està oberta, per poder treballar amb ella amb un software com el Photoshop o qualsevol altra d'imatge bitmap, llavors aquesta imatge sempre ha d'estar descomprimida, perquè per poder treballar amb ella la imatge s'ha de mostrar tal qual és. El qual vol dir que un JPG que t'ocupi igual 500K, quan s'obre, realment la RAM que està fent servir és la d'aquesta imatge a píxel per píxel sense comprimir. Amb la qual tenim aquests tamanys que podeu veure. Evidentment, quan parlem de 4, veiem que la diferència és molta, entre 100 píxels per polzada i 300 punts per polzada, però fins i tot un DIN A4 amb 300 píxels per polzada té un tamany prou raonable per poder moure'l amb les màquines d'avui dia sense gaire problema. Les d'avui dia, fa 20 anys o fa 25 anys, això no era igual, però a hores d'ara, qualsevol ordinador, diguem-ne, de qual s'entén un ordinador per treballar en gràfics, les pot moure sense cap problema. Els problemes comencen ja quan comencem a parlar d'imatges a partir de DIN A1, DIN A0, on podeu veure com la diferència aquesta ja és molt més, conforme anem fent més gran el tamany, doncs la diferència és molt més gran i és normal, perquè per cada centímetre que augmentem el tamany de la superfície, clar, estem, diguem-ne, afegint al quadrat, o sigui, no al doble, sinó per 4 la quantitat de memòria de píxels que estem afegint de nou. D'acord? El qual, sobretot, per exemple, imagineu-vos en una imatge de 12 metres per 24 metres, que seria ja un mural molt gran, doncs, òbviament, a 300 píxels per polzada pràcticament és impossible treballar amb aquest tamany. Pràcticament és molt difícil tenir una màquina que pugui moure aquests 112 gigas amb facilitat, a banda que el propi software, la gran majoria del software, incloent-hi el propi Photoshop, doncs amb imatges d'aquest tamany ja comença a tenir molts problemes, perquè també tenim, de fet, un límit del tamany del canvas del Photoshop, que tot i que en les darreres versions s'ha ampliat, no és infinit. Ara mateix em sembla que està en un màxim de... En l'última revisió, o sigui, al principi eren 30.000 per 30.000 píxels, el màxim ja ens som al format PSB, que és PSBig, que no és el format PSD, sinó un format especial pel
per a imatges de gran tamany, però fins i tot amb aquest tamany de PSB hi havia uns límits, que ara no me'n recordo de memòria, però vaig a mirar-lo. Sí, 30.000 per 30.000 píxels. Més d'això ja no podem. Amb la qual cosa, tant per part del software com per part del hardware hi ha limitacions. I llavors hem de treballar amb tamanys més petits. Fixeu-vos que en l'últim punt, a part de que canvia molt el tamany de treballar en 100 punts per polzada a treballar en 100 punts per polzada, veiem que amb una imatge de 12 per 24 metres, doncs fins i tot amb 24 píxels per polzada encara tindríem prou resolució perquè aquesta imatge es vegi bé a la distància que s'ha de veure una imatge de 12 per 24 metres. Però ja estaríem parlant d'una imatge de 735 megas, que és molt més fàcil de moure que una imatge de 112 lligues. D'acord? Llavors, amb això, el que vull explicar, i després veurem les solucions per treballar d'aquesta forma, és com solucionar, o sigui, com podeu veure que el tema de la resolució és un tema on hi ha molta confusió. No té per què ser una imatge de 300 píxels per polzada. Pot tenir menys resolució i fins i tot així que encara es continuï veient bé i que encara es pugui continuar treballar amb prou qualitat. Clar que ens pots dir, és que fins i tot encara que fem una imatge en 24 píxels per polzada, si hem de treballar amb una imatge de 12,5 gigas, fins i tot el meu ordinador no aguantarà això. D'acord, cap problema. Perquè després, amb els mètodes d'adaptació, de trasllat d'aquests dissenys a grans formats, veurem com hi ha formes de poder treballar fins i tot amb aquests nivells sense perdre, diguem-ne, el control de la nostra màquina i sense perdre la capacitat de poder treballar amb aquestes imatges tan grans. Però això ho veurem ara al final. Acabem de desmitificar, perquè la següent mita és el color, no? Això de les imatges han d'estar en CMYK. Doncs la imatge d'estar en CMYK per imprimir en un format gran? La resposta correcta, una vegada més, és depèn. No té per què. Al cap i a la fi, hem de tenir en compte que la quadricromia, el color CMYK, és el modus de color que el que fa és treballar a dintre d'un gamut, que el gamut és la paleta de colors que pot mostrar un determinat mètode de visualització de l'imatge o d'impressió. El format CMYK, que és el gamut que veieu al centre, és el més petit, el que té menys colors, és la quantitat de colors que pot representar el sistema de la quadricromia, que és aquest sistema que s'ha emplenat tradicionalment en la impressió offset, on aconseguim imitar molts colors, però molts no vol dir tots, vol dir molts, barrejant trames dels 4 colors aquests bàsics del cian, magenta, el groc i el negre. Aquesta mena d'il·lusió òptica, perquè al cap i a la fi la quadricromia no deixa de ser una il·lusió òptica, barrejant aquestes trames, doncs podem arribar a aconseguir una il·lusió de colors d'aquest gamut que hi ha, que és el més petit. El gamut RGB, que és el que aconseguim utilitzant com a colors de base el vermell, el verd i el blau, és un gamut molt més gran. Fins i tot aquest gamut, aquesta paleta de colors que aconsegueix l'RGB, no arriba ni de bon tros ni de lluny a l'espectre de la visió humana, que seria el del fora del tot, que és molt més gran. Però, òbviament, mentre més colors tingui una imatge, doncs més aparença de qualitat tindrà, com us he mostrat en una de les diapositives que tenien a l'inici. Llavors, ha d'estar una imatge en CMYK? Doncs depèn, perquè si aquesta imatge s'ha d'imprimir amb un sistema offset o amb un altre sistema que la seva capacitat de gamut de color està limitat en CMYK, òbviament haurem de treballar en CMYK, però més que treballar en CMYK haurem d'entregar aquesta imatge en CMYK, no treballar en CMYK, que no és el mateix. És a dir, en el cas de Photoshop, per exemple, o en el cas d'InDesign o en el cas d'Illustrator, és el mateix, li podem dir que treballi en RGB perquè puguem treballar amb una paleta més gran, però que els colors que ens mostri a pantalla siguin els colors de la paleta CMYK. Això és possible, d'acord? I llavors això el que ens permet és, primer, aprofitar tots els recursos RGB, que són molts més, és a dir, quan treballem en mòdul CMYK, en Photoshop perdem moltes opcions, perquè hi ha moltes opcions que no estan disponibles en mòdul CMYK,
Segon, doncs també estarem treballant amb un canal menys d'imatge i, per tant, la imatge també serà més petita en quant a tamany, en quant a pes, vull dir, no més petita, sinó més lleugera, ara ho he dit, més lleugera en quant a pes, i per tant serà molt més fàcil. I a banda d'això, si treballem en CMYK directament en Photoshop, hi ha molt perill de que creem algun problema de CGR, UCR, és a dir, d'ultrapassar el límit de tinta, que no ens passarà si treballem en RGB. A la qual el meu consell és que, primer, si el resultat de la nostra impressió, si el tamany final serà un sistema d'impressió que estigui limitat pel CMYK, doncs el seu seria treballar amb mòdul RGB, però amb previsualització CMYK, que això és possible, amb Photoshop, Illustrator o InDesign fins i tot, i només al final, quan hem d'entregar aquesta imatge, és quan faríem el canvi al CMYK com a l'últim pas. Teniu en compte que hi ha sistemes d'impressió que fins i tot tenen paletes més petites que el CMYK. Per exemple, quan estem parlant d'impressions en murals amb tintes ultravioletes, que són les tintes que es fan servir sobretot en murals que han d'estar exposats a la llum del sol, la paleta que poden fer servir aquests sistemes són paletes fins i tot més petites que les de CMYK, tenen menys colors. Per això, l'ideal, sempre que podem, és que, si és possible, l'impressor ens doni el perfil ICC, que és com si ens donés la paleta, la col·lecció de rotuladors de colors, per treballar amb aquest sistema d'impressió. És a dir, per exemple, hem de treballar amb un sistema d'impressió amb tintes ultravioletes amb una impressora de gran format del tamany tal. Si podem treballar amb aquest perfil perquè els colors que veiem a la nostra pantalla siguin els mateixos, que són els que és capaç d'imprimir aquesta màquina, és el millor, perquè llavors no ens estarem enganyant. Realment tindrem la garantia que el que estem veient a pantalla s'assembla el més possible, que sigui al 100% és molt difícil, però el més possible a el que sortirà imprès. Per la mateixa raó, si el sistema d'impressió és capaç de reproduir un gamut que estigui més a prop de l'RGB que el CMYK, i fixeu-vos que dic que pugui imprimir un gamut. No vol dir que la impressora imprimeixi en RGB, no. Vol dir que pel tipus de tintes que hi ha, perquè avui dia hi ha moltes impressores de gran format que no imprimeixen en les 4 tintes de quadricromia, que tenen 6, 7 tintes, 8 tintes, n'hi ha moltes, que poden imprimir un gamut de colors molt més gran, perquè aquesta impressió, primer, que no utilitzen trames d'offset, utilitzen trames estocàstiques, utilitzen moltes més tintes, utilitzen tintes que no són les tintes offset, sinó que tenen molta més ductibilitat i poden arribar a aconseguir una gamma de colors molt més gran que la de CMYK. Llavors, per què? Doncs autolimitar-nos amb aquesta paleta de colors quan la podem utilitzar. D'acord? En aquest cas, òbviament, el meu consell és que sempre treballeu en RGB i, depenent de la sortida, poseu la previsualització en CRGB o en CMYK. D'acord? Però, vaja, no entraré molt més en aquest tema perquè, com dic, fins i tot podríem fer un seminari, un webinar només per parlar del tema de la gestió del color. El que sí que està clar és, una vegada tornant una altra vegada a la nostra problemàtica, que quan parlem de treballar amb imatges digitals, doncs sempre una imatge digital ocuparà més, de fet, una quarta part més, un 25% més que la mateixa imatge en RGB. Per què? Per la senzilla raó que amb una imatge RGB en realitat estem treballant en 3 imatges de 8 bits, 3 imatges de 256 tonalitats d'intensitat, i amb una CMYK estem treballant en 4 canals, en 4 imatges de 256 nivells d'intensitat en imatges de 8 bits per píxel. Si estem parlant d'imatges en 16 bits per píxel, llavors estem parlant que estem treballant en 3 o 4 canals de 32.000 tonalitats cadascun. En resum, vol dir que sempre serà molt més pesat i, per tant, més difícil de gestionar una imatge amb CMYK que una imatge en RGB. Per aquesta i per les altres raons que de moment he insinuat o he dit, el meu consell és que la forma de treballar bé seria amb RGB fins al final, que farien la conversió a CMYK només en aquells medis d'impressió que ho necessitin, perquè n'hi ha molts que no ho necessiten. I, evidentment, si la imatge que estem fent és per un mural digital, és a dir, per una pantalla gegant, també està clar que no fa falta. En alguns, fins i tot, haurem de limitar més la paleta. Ok, llavors, això en quant al color. I aquí també està
el mite del format. JPG o TIFF? Bé, la imatge que esteu veient a l'esquerra és un fitxer JPG i el de la dreta el mateix fitxer en format TIFF. D'acord? Veieu la diferència, oi, entre les dues imatges? El que esteu pensant, no veig cap diferència, esteu en lo cert. Efectivament, no n'hi ha cap diferència a nivell de qualitat. N'hi ha a nivell de fitxer, però no té per què haver-hi a nivell de qualitat. Amb la qual ja suposo que si jo us pregunto quin és el format adequat, suposo que la resposta molts de vosaltres ja la sabreu a aquestes alçades. Òbviament, depèn una vegada més. Depèn el tipus d'impressió, el tipus d'operació, el tipus de gestió que anem a fer amb aquesta imatge. D'acord? Per exemple, sempre que puguem, si podem guardar amb un TIFF en compressió LZW, aviam, vaig anotar aquí, que no ho he escrit, aquesta LZW, és una compressió no destructiva, d'acord? Doncs millor, perfecte, perquè amb aquesta compressió la imatge es comprimeix una miqueta i no es perd absolutament res de qualitat. És el que es diu una pèrdua lossless, que vol dir que aquesta compressió no fa que no es perdi res de qualitat d'imatge. Quan el fet de guardar en TIFF en LZW genera una imatge que és molt difícil de transportar perquè ens crea una imatge de moltíssims megas i ens costa molt més enviar cap a un servidor, FTP, o passar-la per un Dropbox o transportar-la per qualsevol altre medi, llavors podem utilitzar un tipus de compressió lossy, amb el qual sí que perdem qualitat. Aquest tipus de compressió pot ser la compressió que fa un PNG de 32 bits o un JPG. El que passa que, depenent del tipus d'imatge que sigui, aquesta pèrdua de qualitat, com hem vist en la diapositiva passada, doncs directament no es nota, no es veu. D'acord? Ai, perdó. En aquestes dues imatges, tot i que aquí ha hagut pèrdua de qualitat, és prou petita perquè no es noti. Òbviament, això és més evident depenent del tipus d'imatge. Per exemple, imatges que tinguin moltes superfícies de color pla, moltes superfícies sense cap tipus de degradat, és molt més fàcil que es notin el que es diuen els artifacts, que són el tipus de distorsió que fan els compressors com el JPG per estalviar informació. Són aquests petits canvis de color que fan com una mena d'enratxolats de color. Llavors aquí, encara que es faci molt poca compressió, de seguida es notarà aquest artefacte. En canvi, amb una imatge que tingui molta textura, molts degradats, molts aigualits, aquarel·la, oli, el que sigui, doncs com que n'hi ha molts colors amb moltes tonalitats barrejats, aquesta pròpia variació de color emmascararà i farà invisible aquests artefactes. En aquest tipus d'imatge ens podem permetre el luxe, i evidentment a la imatge fotogràfica també, de poder apretar una mica més la compressió sense que s'arribi a notar a l'ull. I, per tant, també aconseguirem emmagatzemar aquesta imatge amb un format que ocupi molt menys i, per tant, sigui molt més fàcil de transportar. El que sí que és recomanable és que sempre tinguem una versió en la màxima resolució amb el nostre poder, perquè el que no és bo, comprimir JPG, fins i tot, depèn quines imatges, amb un nivell bastant gran, és inofensiu en el sentit que no resta qualitat real, és a dir, aparença de qualitat a l'imatge, però el que no és recomanable és guardar en JPG, obrir, fer una modificació, tornar a guardar en JPG, obrir, fer una altra modificació, tornar a guardar en JPG, etc. Perquè en cada una de les vegades que nosaltres guardem en JPG anem perdent una mica més de qualitat. I, evidentment, mentre més voltes donem a aquest bucle, doncs més evident serà la falta de qualitat. Per això, el millor és sempre generar JPEGs de primera generació o de segona com a molt, però no més. D'acord? En altres casos necessitarem altres formats com PDF, i ara mostrarem en quins casos, quan veiem ara ja la part de solució, no? I en altres casos, doncs, igual fa falta un altre format per la senzilla raó que el sistema que anem a fer servir necessita aquest format. Per exemple, hi ha formats
d'exposició de vídeo que necessiten el format TGA, el format Targa, d'alguns sistemes de vídeo, en alguns sistemes d'impressió i de flexografia o silografia fan falta EPS, fitxers PostScripts, etc. Amb això ja haurien d'entrar a dintre de l'especificitat de cada mètode, però en general, diguem-ne que el format depèn molt i ens hem de deixar assessorar per l'impressor o la persona que s'encargui de posar aquesta imatge en el seu canal final. Ara bé, com a consell universal, el que sí que és important és que nosaltres sempre ens guardem a l'original en el format més editable i que retingui la major quantitat de qualitat possible. Això vol dir que si treballem en Photoshop en PSD, si treballem en Illustrator en format Illustrator, si treballem en InDesign en format InDesign, si treballem en CorelDRAW en format CDR, si treballem en qualsevol altre programa en Procreate, doncs en format Procreate o en format PSD, etc. D'acord? Molt bé, i ara ja anem a... Vaig a esborrar tot això. Anem a veure... Ok, perfecte, ja hem vist els mites, però ara anem per feina. Què hem de fer per poder imprimir en gran format i que puguem aconseguir-ho i no morir en l'intent? Doncs tenim diversos mètodes. El primer i el més universal... A veure, un segon. Que haig d'agafar el ratolí. I no sé com fer-ho. Oh, que m'ha desaparegut el ratolí. Disculpem un moment. Ara, perdó. Vale, és treballar a escala. És a dir, imagineu-vos que ens donen una imatge que ha de medir doncs 5 metres per 8 metres, d'acord? Clar, aquesta imatge de 5 metres per 8 metres a 300 peces per polzada resulta que doncs ens ocupa 139 megas, com podeu veure aquí baix, però el nou tamany de 5 per 7 metres, o sigui, per 500 per 700 centímetres a 300, ens ocupa aquest tamany. Llavors, el seu, perquè la imatge no peti, és dir-li que si aquesta imatge ha de ser de 5 per 8 metres, doncs treballem a escala. A una escala U10, sol ser l'habitual, o a una escala U5, o a una escala U20, depenent. És a dir, si hem de treballar una imatge que se suposa que ha d'estar a 500 per 800, doncs treballem en 50 per 80 centímetres, en comptes d'en 500 per 800, d'acord? Li podem donar 300 píxels per polzada, en el qual tindré prou qualitat, i tot i així, aquesta imatge estarà ocupant 139 megas, que és un tamany de sobres per poder treballar amb comoditat. Quan hàgim acabat de fer tot això, només al final és quan aquesta imatge la posem a la seva mida real, 500 per 700 centímetres, i baixem amb una resolució que sigui la idònia per poder imprimir. Si la baixem a 110, tot i així la imatge ocuparà 1,83 gigas. Treballar amb una imatge de 1,83 gigas realment és un suplici. És molt farragós perquè l'ordinador és que està tota l'estona amb el ventilador a tota pastilla i és que no ens podem moure, ens posem molt nerviosos. En 139 megas no hi ha cap problema. Qui farà el miracle d'aquí fins aquí? Doncs el farà el propi Photoshop. És a dir, el que farà quan passem d'una resolució a una altra serà interpolar, i el que farà serà, amb aquesta interpolació, és afegir els píxels que falten quan passem d'una imatge, que en aquest cas, com podeu veure, té 5.900 per 8.200 píxels, a una imatge que tindrà 21.000 per 30.000 píxels. Però aquests píxels que el Photoshop s'inventa, no se'ls inventa de qualsevol manera, sinó que se'ls inventa fent un algoritme d'interpolació que fa que la pèrdua de resolució que es produeix pel fet d'afegir els píxels quedi contrarrestada per aquests nous píxels que el farà calculant els colors que creu que n'hi ha al mig de dos píxels que abans estaven junts i que ara estaran separats. Tots els que estiguin al mig, ell se'ls inventa, però se'ls inventa fent servir aquest algoritme, que en el cas del Photoshop tenim diferents,
tipus d'algoritmes, només us diré que quan es tracta d'imatges que tenen colors plans i molt separats, és millor el sistema bilineal d'interpolació, i quan són imatges amb degradats, amb textures, amb molts colors, és millor el sistema bicúbic. Aquest sistema d'interpolació de Photoshop, només el que fa el propi Photoshop o les altres eines d'Adobe, és prou bo perquè aquest tipus de canvi d'escala faci que la qualitat de la imatge final sigui prou bona per poder encara imprimir amb aquesta aparença de qualitat. I el bo, a més, és que a una imatge de 1,83 gigas, els nostres ordinadors no tindran gaire problemes per obrir-la o per guardar-la, però sí que tindran molts problemes si hem d'estar treballant amb aquesta resolució, afegint colors, dibuixant, serà molt difícil, molt més lent que treballar amb aquestes dimensions. Amb la qual cosa, com podreu veure, en la més gran quantitat de jocs on facin gigantografia i on facin impressió en gran format, és el mètode que us recomanaran. Treballa amb escala. L'escala U5, U10, U20, òbviament, dependrà de quin sigui el tamany final, d'acord? Si, per exemple, el tamany final no és de 5 per 7 metres, sinó que és de 2 per 2 metres, doncs igual no cal fer una escala U10, amb una escala U5 tens prou. Diguem-ne que hem de treballar a escala sempre intentant-nos apropar el més possible al tamany final. I, en tot cas, com a màxim, una escala de U20, que seria ja quan estem parlant d'impressions molt grans, on realment fins i tot baixar dels 72 píxels per polzades no suposarà un problema. Ok, l'altra cosa és que quan ens ho podem permetre, com en dissenys d'aquest tipus, escollir els gràfics vectorials. Per què? Perquè els gràfics vectorials no tenen aquesta limitació. No estan composats per píxels, sinó per vectors. Els vectors no depenen de la resolució. Aquest mateix vector d'aquestes lletres o d'aquests gràfics d'aquí o d'aquest gràfic d'aquí poden tenir, aquest vector pot medir 2 metres o 2 quilòmetres. El tamany del fitxer serà sempre el mateix, amb la qual cosa, si podem, el tipus de disseny ens deixa poder treballar amb vectors, que òbviament aquest tipus de disseny són susceptibles de treballar amb vectors, llavors cap problema. El millor és que treballem en vectorial, guardem en un format vectorial, exportem en PDF, per exemple, i aquí podem estirar tot el que volem les imatges sense que afectin el pes d'aquestes imatges. Sí que és cert que en alguns casos, i òbviament, aquesta també seria la solució pel problema que us plantejava a l'inici, la impressió dels plànols o de mapes que necessiten ser molt grans en quant a tamany, però necessiten poder tenir molta resolució tant de lluny com de prop. La solució? Vectorial. El vectorial pot ser tot el gran que sigui i no suposarà un fitxer enorme gegant, sinó fins i tot més petit que un bitmap. I la gent es podrà apropar i podrà veure tots els detalls en la mateixa definició. Clar, la següent pregunta, i què passa quan haig de fer un mapa com aquest però en el fons tinc dibuixos o tinc dibuixets? Llavors n'hi ha la possibilitat de vectoritzar les imatges. Aquestes imatges que esteu veient, la de dalt és bitmap i la de baix és la mateixa imatge en vectorial, que amb un primer cop de vista no és molt evident veure la diferència, òbviament, si et fixes la veus, però amb un primer cop de vista, sobretot si això està en un mural de 2 metres per 3 metres o de 4 per 5 metres, no és tan evident, però si fem un zoom podem veure la diferència. Aquest zoom a la part de la imatge dalt, que és la imatge bitmap, amb molts colors, amb milions de colors, doncs podem diferenciar el píxel. Suposo que vosaltres a través de la pantalla també esteu veient el píxel, i a la part de baix podeu veure com aquests píxels s'han transformat en vectors i, per tant, aquest efecte del dent de serra no es nota. Llavors, és una forma d'intentar poder treballar amb menys colors. Aquesta imatge de baix té 64 colors, encara que no sembli, d'acord? I la imatge de la qual partim és una imatge que té molts menys píxels, però que el fet de vectoritzar-los em fa també, d'alguna forma, evitar aquest problema del dent de serra, que és aquest problema que fa evident la falta de resolució. I això seria una forma d'intentar pal·liar aquest efecte quan hem d'aconseguir molta definició amb una imatge gran que, a més s'ha de veure de prop. I, per últim, també tenim el que diem imatges o impressió departamental. Hem d'imprimir un disseny com aquest, d'acord? On tenim l'ampolla, aquesta mena com de mà que hi ha
darrere i la frase que hi ha a la dreta, o aquesta paraula, d'acord? Doncs, en aquest cas, podríem utilitzar una aplicació com InDesign, d'acord? I composar en diferents resolucions. El de la mà, que tampoc cal que es vegi superbé perquè no n'hi ha lletres ni hi ha res que s'hagi de veure o s'ha de llegir, pot estar en una resolució, 72 píxels per polzada. La de l'ampolla, que tampoc cal que sigui 300 per polzada perquè recordem-nos que està a sobre d'un edifici, però sí que volem que es pugui llegir les lletres de l'etiqueta. Doncs aquesta imatge retallada amb aquest muntatge que fem en InDesign o en Illustrator, que aquesta tingui més resolució. I la paraula pot estar en vectorial. Llavors, el document final el guardem com a PDF i tindrà aquesta combinació de diferents resolucions. Això no sempre es podrà fer, òbviament, dependrà del tipus d'il·lustració. Però sempre que podem dividir la nostra il·lustració en departaments, en capes, també podem treballar amb aquesta opció de que en Photoshop treballem per separat cadascun d'aquests elements, cadascú a la resolució que li toca per poder treballar còmodament i després fer el muntatge final de la il·lustració amb una aplicació com InDesign o com Illustrator que ens deixi combinar aquestes imatges amb diferents resolucions i cadascuna la resolució que li toca o fins i tot combinant vectorials i bitmap. D'acord? Aquest és l'últim mètode, comentar-vos que n'hi ha diferents softwares al mercat, n'hi ha hagut tota la vida, però darrerament hi ha softwares com aquest, no és l'únic, sí que és un dels que més, diguem-ne, fama està agafant darrerament, que és com aquest tipus de software de gigapíxels, que són interpoladors, però que utilitzen intel·ligència artificial, amb la qual cosa, a l'hora de fer la diferència entre la imatge original i la de l'esquerra de la línia està sense intel·ligència artificial, seria una interpolació normal, com la que fa Photoshop, i la de la dreta és la que fa amb intel·ligència artificial, on, diguem-ne, que l'ordinador s'inventa aquests píxels, però no amb un algoritme matemàtic com el que fa Photoshop, sinó amb un algoritme que té aprenentatge, que el propi algoritme té intel·ligència artificial i reconstrueix la imatge intentant simular el que hi ha allà. En casos molt específics, softwares com aquests ens pot ajudar una vegada hem aplicat els consells que us acabo de dir per aconseguir la millor qualitat possible. I ja està. He intentat anar el més ràpid possible, creieu-me, però com sempre és molt difícil i intentem ara, encara que sigui uns minutets, a poder resoldre dubtes o preguntes que puguin sortir del que hem explicat. Molt bé, gràcies, Toni. Si algú té alguna pregunta, si us plau, que la posi en el xat. Millor que ho escriviu o que demaneu paraula pel xat perquè hi hagi una mica d'ordre. Em sembla que la Marta demanava paraula, no, Marta? Obre't el micro, Marta. Sí, bon dia. Bon dia. A veure, començo des del principi. Un primer dubte que tinc, que estem parlant d'imatges digitals, ja siguin 100% treballades de forma digital o pot ser una imatge analògica que escanegem, no? Correcte. Llavors, el problema és quan escanegem aquesta imatge. Hem d'escanejar amb una resolució mínima de 300 o encara més píxels, perquè després puguem treballar o fer amb una mida més gran, saps? La resposta és depèn. És a dir, si has de, el cas d'escanejar és un DIN A4, òbviament, doncs, dona-li 300, perquè aquest tamany, doncs... Però si és una postal més petita, no ho facis a 300, fes-ho a 400, perquè aquests 400, quan la postal la converteixis al tamany DIN A4, tindrà 200 i pico o 300, m'entens? Quan siguin encara menys. Si has d'escanejar un segell, fes-ho a 800, d'acord? Perquè mentre més petit és l'element a escanejar, més petit ha de ser el punt que hi ha allà dintre per captar la informació i, per tant, la resolució ha de ser més. Clar, també estem aquí limitats, o sigui, hem de saber molt bé en quin format treballar en analògic i en quin format serà després si fem un mural o el que sigui, no? Correcte. Per això, a vegades dius, però és que, clar, amb un escàner, jo el meu escàner com a màxim és DIN A3. Hi ha els que tenen escàners DIN A3, no? Però és que, per exemple, i és que jo he fet una pintura d'1 metro per 70 amb un bastidor. En aquest cas, el millor és fotografiar amb una càmera digital amb prou resolució, d'acord? Perquè les càmeres no treballen per píxels, no per píxels per polzada. Llavors, si aquesta imatge em dona, per exemple, el CCD em pot donar una imatge de 4.000 per 3.000, doncs fes la fotografia de la teva il·lustració feta amb pinzell amb aquesta càmera, amb aquesta resolució. Que aquesta resolució és prou bona
per després poder interpolar i fer tamaños molt grans. És a dir, no sé si veieu les il·lustracions que fa el Naoto Hattori, si heu vist alguns com treballa, són il·lustracions, són quadres que fa pinzell d'aquests d'un parell de cabells, que són molt petits, però després fa una fotografia amb una bona càmera que fa imatges d'igual de 7.000 per 5.000 i pico píxels i aquestes imatges després estan imprimint a 4 per 3 metres i es veuen perfectament. Molt bé, gràcies. La Marta Comas té una pregunta. Marta, et pots obrir el micro, si us plau? Sí, jo tenia el dubte, quan has dit de treballar amb el Photoshop, amb RGB i dir-ho amb CMYK, a on podem posar el del que es vegi nosaltres el que veiem a la pantalla igual? Dintre de Photoshop, en el menú Vista, tens una opció que posa colores de prueba i just a sota d'aquests colors de prueba tens escollir la paleta de colors de prova. Llavors, tu pots estar treballant en RGB, però en ajustes de colors de prueba pots triar, on em sembla, t'hi dic exactament, perquè m'ho estic dient de memòria, t'ho dic exactament. Mira, seria en... On està? Colores de prueba, ajustes de prueba. En ajustes de prueba, tu tries la paleta, que hi ha espacio de trabajo CMYK, espacio de trabajo RGB, espacio de trabajo daltónico, espacio de trabajo Eurocoated, hi ha molts, d'acord? Llavors, tu tries el que vols, en aquest cas posem el genèric CMYK i després actives els colores de prueba. Llavors veuràs que a sota, on posa el títol de l'imatge, posarà, com es digui l'imatge, RGB/CMYK. Això què vol dir? Que l'imatge està en RGB i tu estàs treballant en RGB, però els colors que tu estàs veient a pantalla són els CMYK. Vale. Molt bé. El Cesc Pedrós pregunta, el canal de colors també hi té a veure? Cal triar 8, 16 o 32? Aviam, en el cas, els píxels, m'imagino que es refereix als píxels per canal. Aviam, els píxels per canal, en la gran majoria de casos, amb 8 píxels per canal ja més que suficient, sobretot si parlem amb el món de l'il·lustració, d'acord? Si estem treballant, o sigui, de fet, només cal augmentar això quan estem treballant en equips fotogràfics que tenen uns CCDs que capten una paleta de colors molt gran, que realment té sentit tenir aquestes 32.000 tonalitats per canal, d'acord? Però és molt excepcional aquest cas. En cas d'il·lustració, només en el cas, per exemple, quan s'han hagut de fer reproduccions d'obres del Prado, amb equips fotogràfics molt sofisticats, s'han fet imatges de 16 píxels, de 16 bits per píxel, d'aquest tipus, però són casos com aquests que han de mantenir molta fidelitat i que tot i així són per fer el fitxer base dels quals després es trobaran moltes opcions per fer postals, per fer pòsters, per fer reproduccions que estaran totes amb 8 bits per píxels. És a dir, a la pràctica, ja et dic, jo, per exemple, mai m'he trobat amb la necessitat de treballar amb més de 8 més de 8 bits per píxel amb un treball habitual, d'acord? Només per treballs d'alta fidelitat i alta definició és necessari, però és que això, vull dir, en el moment que fes falta és que el propi projecte, la persona que us encarregui t'ho dirà. Però ja et dic, en casos d'impressió en sistemes d'alta precisió de color, amb càmeres amb CCDs de gamut molt gran, tipus ProRes o tipus ProRGB, no cal arribar a aquest nivell. Molt bé. La Mònica diu, referit al treball d'escala, pots repetir, Toni, el tema del sistema bicúbic i l'altre sistema, que no m'ha quedat el nom? Com es deia el sistema per zones grans de color pla? Està el bilineal i el per aproximació, em sembla que es diu, t'ho dic ara mateix perquè també torno a parlar de memòria i no me'n refio gaire de la meva memòria. Espera, aviam. Està en exacte, bilineal i per aproximació, correcte. Això va millor quan hi ha imatges on hi ha molts contrastos entre el negre i el blanc. Per exemple, imagina't, l'exemple típic del bilineal és el plànol d'arquitectura, que tenim els gruixos de línia de Rotring i canviem del blau al negre o del blau al vermell de cop. Aquí és millor perquè, si no, si passem al bicúbic, aquí el que passa és que les línies fines queden com grises i no es veuen gaire bé. Mentre que el bilineal o el per aproximació mantenen el negre d'aquestes línies. Quan són il·lustracions, en el cas de la il·lustració no tècnica, sinó il·lustració, diguem-ne, editorial, però també és un estil de dibuix que n'hi ha molt contrast entre els contorns i les línies i el farcit que hi ha dintre, el relleno que hi ha dintre,
també pot anar millor al bilineal. En el moment que tenim degradats, que tenim línies suaus, que tenim veladures, llavors bicúbic, sense cap problema. El que passa que també a les darreres opcions de Photoshop tenen l'automàtic, que és el propi Photoshop el qui decideix quin li va millor i sol encertar bastant. I en el pitjor dels casos podem fer les proves i ja està. D'acord? Però si a vegades us trobeu que he fet amb llapis i que, ostres, es queda la línia molt fluixa, a vegades és per aquest tipus d'interpolació. La Lucía pregunta com es fa per passar la imatge vectorial? Ho pots fer amb l'Illustrator. Amb l'Illustrator tens la teva eina de vectoritzar, però n'hi ha més softwares. També hi ha, per exemple, una eina molt bona que ara no me'n recordo de memòria, però us ho diré. Hi ha un software que són de 30-40 euros per Mac, per això em sembla que per Windows també l'han tret ara. No me'n recordo, que és una eina de disseny que també fa vectoritzats molt bons. Ho dic per si no teniu el dallonses a l'Illustrator. Des de l'Illustrator és el millor. Però si no, hi ha aquestes eines que us la diré, li dirà a l'Andreu que us la passi, perquè és que la meva memòria falla, però també va molt bé, que és un programeta que val 30-40 euros i que també fa vectoritzats molt bons. Molt bé. La Federica té una pregunta. Federica, ¿et pots obrir el micro? Sí, buenos días. Mi pregunta es esta. Para los que trabajamos con técnicas que no son digitales, claro, a veces pasa esto, como en concursos de carteles y tal, que piden imágenes vectoriales. Y entonces, claro, sé que en Illustrator yo puedo hacer el cambio, pero a veces, claro, es muy difícil, ¿no? Esto. No, claro, a ver, es que depende del estilo que tú estés utilizando. Hay imágenes que la vectorización es bastante buena y hay algunos estilos de ilustración donde, sobre todo cuando hay mucha veladura, transparencia de acuarela, que es más difícil. Yo en ese caso sí que te recomendaría esta aplicación. Espera un momento, ahora que pienso, si la tengo aquí, te digo cómo se llama, digo que no sé, que no me acuerdo, pero si es que la tengo instalada en mi ordenador. Un momento que lo miro y te digo exactamente cómo se llama. Que esta, para ese tipo de ilustraciones que tengan mucha acuarela y muchas historias, funciona, yo diría que incluso mejor que Illustrator, pero esto no lo he dicho yo, si decís que lo he dicho, lo negaré. Pero sí, Logoist, la aplicación Logoist 4 consigue, sí, que de hecho, si lo busquáis en internet, lo veréis, Logoist. ¿Tengo aquí chat para escribirlo? Sí, en el chat lo puedo escribir, ¿no? A ver. Esta imagen, darle una oportunidad para eso, para fotografías o para ilustración fotorrealista o fotográfica con Illustrator, la verdad es que da muy buenos resultados. Cuando son, o para ilustraciones, digamos, normales también. Cuando son ilustraciones que hay mucha textura, mucha acuarela, mucha cosa sofisticada, el Logoist está muy bien porque el Logoist lo que hace es que a veces, cuando hay degradados, en lugar de ponerte muchos cachitos de color recortados, que es lo que hace Illustrator, te crea varios degradados. Y al final es que hay casos en los que no diferencias entre la ilustración y lo normal, ¿no? Habrá casos en que no. Pero bueno, te vuelvo a decir lo mismo, Federica, es decir, vale, sí, habrá una ilustración que tú te acercarás y verás el truco, pero si se ha de ver a 2 metros, es que no vas a notar la diferencia. La vas a notar si te pones encima, pero ¿y qué más da? ¿Entiendes? Vale, gracias. La Marta Comas pregunta on podem posar en Photoshop que treballem amb RGB però veiem com quedarà en CMYK? Sí, el que li he dit abans a l'altra companya, que no me'n recordo del seu nom, te'n vas a Vista, colores de prueba. Primer te'n vas a ajustes de prueba, tries la paleta en la qual vols treballar i després actives colores de prueba a dintre de Vista. Una altra pregunta del Gonzalo. Quins programes similars a Gigapixel AL existeixen? N'hi ha molts. Estava al Print Central, hi ha molts més. El que passa és que no els tinc de memòria perquè és que jo, quan he tingut a fer alguna cosa en gran format, és que no els he utilitzat. Perquè és que la majoria de vegades no cal, no fa falta. Només amb la interpolació que el Photoshop ja està bé. Alguns d'aquests programes van associats a les màquines. És a dir, hi ha softwares que tampoc té sentit que vosaltres els conegueu o els feu servir perquè els que els fan servir són els propis impressors. És a dir, per exemple, la Roland o HP tenen uns softwares especials, que no recordo el nom, bueno, no és que no el recordin, no he fet cap esforç per memoritzar-los, però que estan preparats per interpolar, per imprimir a les seves màquines, d'acord? Però, vaja, el més famós és el Print Central. Fa molts anys estava
un que era com es diu, el macro, em sembla que es deia, però ja es va deixar de fer, perquè ara amb les noves màquines ordinadors es poden fer. Ja et dic, n'hi ha molts. El que passa que aquest és el que, diguem-ne, de tots els que n'hi ha és el que darrerament tothom recomana. Però insisteixo, recomana quan realment faci falta, perquè amb la interpolació bicúbica realment ja es poden aconseguir que s'ha anat millorant al cap dels anys. No és el mateix l'algoritme bicúbic d'ara que el de fa uns anys. La veritat és que dona també molts bons resultats, sobretot en il·lustració. Aplicacions com el gigapíxel, sobretot, és millor quan es treballa en fotografia, d'acord? Val. El Lluís pregunta, quin sistema d'impressió ens permet entregar un document treballat directament en Photoshop? Aviam, tots. Tots et deixen d'entregar en Photoshop, el que passa que hauràs d'exportar en un format o en un altre. Si la pregunta és que pots entregar directament en PSD, jo no ho faria. Jo sempre triaria un format que sigui la imatge acoplada, aplanada. El PSD és millor guardar-ho per tenir-ho tu com a document base. Ara bé, sistemes que permeteixin entregar amb RGB, la gran majoria d'impressores de gran format avui dia, d'Epson, d'HP, de Roland, ja deixen treballar directament amb RGB. De fet, et demanen el document en RGB, no passa en CMYK. D'acord? Però Photoshop pot exportar en moltíssims formats, en el qual, en principi, està preparat per entregar en qual. La Marta... Perdó, només era un ajust perquè el dubte era quan et demanen, per exemple, un dibuix en gran format, per exemple, per muntar damunt de vidre, com que et diuen això és un plotter, aquí no hi ha negociació, ha de ser vectorial, punto. Però a vegades el dubte és més quan els has de preguntar al client de, vale, però vosaltres en quin sistema treballeu per jo saber com us ho puc entregar. Saps? Perquè moltes vegades el dubte és com negocies amb el qui et fa l'encàrrec perquè et diguin, m'ho pots entregar així o no, perquè, no en sé, no saben si faran un plotter, si fan un sistema, llavors com per poder preguntar com treballar. Correcte, però això ve més determinat, fixa't, això ve més determinat pel tema del color que no pas per la resolució. També, la resolució també. D'acord? Per exemple, anem a utilitzar un offset o una header per una quadricromia, perquè és que no dona més de sí. No, anem a treballar amb aquest sistema que igual és un plotter, però és un plotter amb un RIP del tipus FIR antic, que tot i que el sistema et deixa treure més colors, però és que el RIP te'ls limita, doncs també CMYK. No, això és un plotter HP o és un sistema d'alta impressió, un sistema de sublimació que et deixa RGB. Llavors, hem de veure quin és el gamut. Clar, l'ideal, que no sempre és possible, som conscients, és que et donessin el ICC, el perfil, no amb el perfil de la teva impressora. I així aprofites tot el que pugui donar, no? T'estan donant aquesta paleta. Però és veritat que moltes vegades ni tan sols el que ho fa sap com deu anar aquest fitxer. En aquest sentit és dir-li quin és el gamut o quina és la gamma de colors que t'agafa. I si et diu, no hi ha cap problema, doncs RGB i cap problema hi ha en CMYK. Hi ha en CMYK, hi ha en JPG fins i tot per transportar-lo, perquè realment un JPG amb poca compressió, si és en gran format, és que no es nota la pèrdua de qualitat. Salvo que m'indiquessis de fer un disseny que són 4 siluetes molt planes. Llavors, però llavors és millor. Llavors, un TIFF amb aquestes característiques ocuparà molt poquet, perquè el TIFF comprimit en LCW el que fa és estalviar redundàncies, a la qual no tindràs cap problema. D'acord? Moltes gràcies. Ara fa una estoneta que encara queda alguna pregunta, però fa una estona que ningú posa més preguntes. Si us sembla, el tema preguntes no em poseu més, si us plau, que si no, no deixarem marxar el Toni ni la setmana que ve, que sempre surten dubtes que ell resol de forma fantàstica. Aleshores, sí que podeu posar els comentaris que vulgueu, però no preguntes, si us plau. La següent és de la Marta Soto. Diu, dubte amb el format LZB-doble, no l'he entès. Aviam, quan tu guardes com a TIFF a dintre de Photoshop, hi ha una opció que posa compressió LZW. D'acord? El meu consell és que aquesta opció l'activis sempre, perquè és un tipus de compressió però no és destructiva. Una mica és el que li comentava el company que ha parlat abans, aquest tipus de compressió el que fa és que, per exemple, si tenim una filera de píxels que són tots blaus, blau, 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 doncs el que fa, t'ho estic simplificant molt, òbviament, però perquè m'entenguis, el que fa és 24 blaus i ja està. Llavors, el que eren 24 dades queden comprimides en 2, però no perds qualitat, perquè quan això es desplega tornes a tenir els mateixos colors. És a dir, és una compressió no destructiva. Llavors, aquest tipus de compressió fa que els tips siguin una mica més petits en quant a pes. Òbviament, al ser una compressió no destructiva,
amb una imatge, com li deia també abans al company, que tingui molts colors plans, sí que es notarà molt la diferència de pes, perquè hi ha moltes parts de color que es poden obviar, es poden resumir. Amb una imatge amb molts colors no es notarà tant, serà més petita aquesta compressió. I evidentment, serà sempre molt més petita l'estalvi de memòria que amb un JPG. Ara bé, el bo és que no perds res de qualitat, zero qualitat. En la qual cosa, quan tu guardis com a TIFF, aquesta opció que hi ha en el quadre de diàleg que posa compressió LSTW, activa'l sempre perquè farà que el fitxer ocupi menys. El fitxer per transportar, per enviar o per el que sigui. La Mont pregunta, quin programa és el més adequat per transformar a vectorial una il·lustració detallada? No sé si queda resposta en el que havies dit abans. Suposo que sí, sí, clar. Sí, perquè l'Illustrator al 95% de casos és el que millor t'ho farà. I el 5% restant, el logois, aquest que he dit. El que passa que el logois et fa molt bé aquest 5%, però no et fa tan bé la resta, m'entens? O sigui que l'ideal seria tenir els dos. Val, espera. La Mònica, després, Toni, et recomano, no tancarem el xat i miraràs els comentaris perquè n'hi ha alguns que són molt elojosos i t'agradarà llegir-los. La Mònica pregunta, per vectoritzar amb Illustrator, estem parlant de les opcions de Calco Interactivo? Sí, Calco Interactivo, de fet, és el vectoritzador, sí, correcte. Val, doncs jo crec que ja està. Ja s'han acabat les preguntes. Moltes gràcies pels vostres missatges elojosos. També moltes gràcies per estar aquí, per escoltar-nos i sobretot gràcies a tu, Toni, que has posat llum a tot aquest tema tan complicat de la professió. Moltes gràcies. Fins la propera. Moltes gràcies a tothom. Adéu.